La crisi que estem patint ha posat amb més evidència que mai la precarietat en què vivim molts dels joves de Vilanova i la Geltrú. Hi ha poquíssimes oportunitats de treball i tenim una oferta formativa més aviat escassa. Només aquest any passat, més de 500 alumnes es van quedar sense plaça a l'antiga paperera. Però a més, ser jove a Vilanova i aspirar a trobar activitats i espais d'oci i cultura és una tasca més aviat difícil. A Vilanova i la Geltrú fa molts anys que les entitats juvenils reclamem un espai polivalent per realitzar tot tipus d'activitats socials i culturals. Per això ens cal posar fil a l'agulla en la reclamació d'un casal de joves autogestionat, com tenen alguns municipis des de fa molts anys. Hem de reivindicar també l'espai polivalent per a concerts, teatre i altres activitats, al servei de totes les edats. Cal que convertim el Club de la Feina en una veritable oficina local de col·locació, acabant amb les empreses de treball temporal. Però ens cal, sobretot, una ciutat i un ajuntament que creguin amb el seu jovent, amb les seves possibilitats i amb les seves iniciatives, perquè els joves som, al cap i a la fi, el futur. La CUP movem fitxa per una Vilanova de joves i de futur. Mou fitxa tu també.